Martin Mystery, un xiscle del més enllà. Reconec, Diana, que és l'esforç d'alumnes com tu el que fa que la nostra Fira Anual de Ciències tingui tant d'èxit. Per mi és un plaer poder-hi participar. Les formacions de roca ígnia són tan fascinadores. Bon dia, senyor Pebbleton. Bon dia, senyor Pebbleton. Bon dia, senyor Pebbleton. Hola, noies! Quins músculs! No l'havia vist mai, aquesta animadora. Doncs és la Parpa, la nova estudiant estrangera. És de Baviera. Ja, ich, Parpa de Baviera. En aquest cas, espero que tu estiguis passant bé aquí. Oh, ja, Parpa agrada. Me n'alegro. Que tingueu un bon dia. Què vols que ens expulsin a tots dos de l'institut? A què treu cap aquesta indumentària tan estrafolària? M'ha semblat la millor manera d'acostar-me a les animadores. Has de reconèixer que és força enginyós. N'estic tipa i cuita dels teus patètics trucs per lligar. D'ara endavant t'espavilaràs tot sol! A mi ja m'està bé. Sóc autosuficient, em sé cuidar sol. Al centre. Ve d'aquell arbre. No hi veig cap entrada. Gràcies, Java. Martin Mystery, endavant. Java el cavernícola, endavant. Diana Lombard, endavant. Hola a tothom! Hola, Billy. Com és que portes faldilla, Martin? M'ha permès estar a dos dins del grup d'animadores i els seus pompons. Ah, esclar, ja ho entenc. Com és que no se m'ha acudit a mi? Ho provaré a la pròxima festa de l'oficina. Nois, que ja podem anar per feina, sisplau. Per tant, tal com podeu veure, el vostre temps es dividirà entre l'entrenament, l'estudi i... El dia que ve, poseu-vos una bata. Bona tarda, tropa. Avui anireu cap a Noruega per investigar el cas d'una dona congelada en un iceberg. Una dona congelada, eh? Pot ser una cavernícola com en Java o una cucada que escup glaçons com els còmics de Frígida, la dona de gel. En Billy us proporcionarà tot el que necessiteu, com ara una roba més apropiada. I ara, si em disculpeu? Això sí que és vida. Em moro de ganes de tastar el menjar noruec, Java. Tot el greix de balena que els ha fet tan famosos. Greix. I els budells de foca farcits d'ulls de tonyina, les mandonguilles de calamar... Prou! No parleu més de menjar, entesos? Ara que venien els plats més originals. És allà. I ara, Martin, porta't bé. No et vull haver de treure de la presó, entesos? Martin, que m'has sentit? I aleshores què va passar? El timó no va gerrar i vam d'anar de dret contra un iceberg. I vam veure la garra d'una dona al gel. Era preciosa.
Però abans de veure res més, vam xocar. Doncs ara aquí no hi ha cap dona congelada, això segur. Potser era una sirena que feia les vacances d'hivern. Martin, estàs bé? Estic més que bé. Estic flipant! Acabo de trobar un àngel de neu. Un àngel de neu? Deus estar de broma, noi. Haig de reconèixer que sí que sembla un àngel de neu, però què hi fan aquest iceberg? Oh. Oh, que maca. Ui. Ostres, fixeu-s'hi! És etèria! Prou! Ei, i si resulta que la dona de l'iceberg és un àngel caigut? Un àngel caigut? La personificació de la maldat a la Terra, segons Paranormal, revista mensual, no són tan insòlits. Que ets poca solta. El que hem de fer és enviar la ploma a en Billy perquè l'analitzi. Mentrestant, podem anar a veure què s'hi cou al poble. Cou? Ah! Hamburgueses de greix, ja venim! Nyam. Això em dic una missió genial. Una misteriosa noia angelical, un poble de pescadors fantasmal i unes hamburgueses de calamar que són una passada. Un cor trencat. M'agradaria poder encaixar les peces, esbrinar com es relaciona tot plegat. Enmig del mar, no perdona mai. Nois, és d'allò més angoixós parlar amb una paret. Escolteu, es pot saber on aneu? Tu no hi pots entrar aquí, Martin, ets massa jove. I és un local exclusiu per mariners. Vosaltres mateixos, però passo de salvar-vos a la pell si us fiqueu en un embolic. Exclusiu per mariners, més aviat exclusiu per neandertals. Un cor trencat com una ona enmig del mar. No perdona mai. Ni jo tampoc. Caram, quina música tan moderna per un poble tan petit. Ni jo tampoc. Martin, Java! Contrarrellotge activat. Escut seleccionat. Operatiu durant 5 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Què ha passat? Que com sempre us he salvat la pell. No us en recordeu? Doncs no. Recordo que fa un moment em cruspia una hamburguesa de calamar i ara em trobo aquí, en aquest local tan tronat. Potser he patit una intoxicació. Per ser tan autosuficient necessites molta ajuda. Mireu, és l'àngel caigut! Ja us ho deia jo. Correu, potser la podrem atrapar. No! Deixeu-la estar! És el diable en persona! No us fiqueu en coses que no enteneu. No us hi acosteu!
No sé qui és més estrafolari, el monstre que xiscla o aquest avi tocat del bolet. Això sí que és estrafolari. Perdó, no us volia espantar. Escolteu, segons les meves anàlisis, la ploma té més de 50 anys i, a més, conté ADN d'ésser humà i ocell. Vols dir que és un monstre mig humà i mig ocell? Ostres, i si és un fènix? Para el carro, Martin. Ja t'has empescat prou teories per avui. I una altra cosa, la ploma contenia restes de quars i ortòclasi. Quars i ortòclasi. Si els combinem tots dos obtenim granit. Projecte de ciències. Per tant, només cal que trobem el penya-segat de granit de més a prop i la trobarem a ella. Exacte. Bona sort. Vinga, busquem-la abans no torni a atacar. Sembla que hagin pujat al Java Express. Fixa-t'hi, sembla la teva habitació, Martin. Molt graciosa. Ostres, és tan bonica. Sí que és bonica, però recorda les coses que pot arribar a fer. Mireu, és un medalló. Eternament teu, Rolf. Rolf? Ell no és el mateix nom que cantava abans la noia ocell? Aquell avi tan estrany. Java no agrada. T'han dit mai que tens uns cabells molt bonics? Martin, es pot saber què fas? I que portes una roba molt elegant? Torna cap aquí! Ai, no et volia despertar del teu son reparador. Que no vull dir que necessitis reparacions, perquè ets preciosa. No t'enrotllis més i corre, Martin! D'acord. Ha anat d'un pèl, eh? Ja la tenia al sac. N'havies de despertar amb la teva xerrameca, estúpida? Ets un cas perdut. No, ja torna a cantar la seva cançó. Ultrarellotge activat. Turbocorda seleccionada. Fuig, ocellot fastigós! Què ha passat, Diana? Vols dir, a part d'haver caigut daltabaix d'un penya-segat i que la dona ocell ens hagi volgut matar? Com pot ser que no us en recordeu? Ostres, és com si us haguessin hipnotitzat o... Esclar, us han hipnotitzat amb el cant de la sirena. Engega el Llegendax, Martin. Ultrarellotge activat. Llegendax seleccionat. Entra-hi mig ocell, mig dona. La llegenda de la mitològica sirena. Ostres, una sirena és encara més guai que un fènix. I més sexy. Continua. A la mitologia grega, un ésser mig ocell, mig dona, atreia els mariners cap al naufragi amb la dolçor del seu cant. L'heroi grec Ulisses en va fugir fent-se lligar el pal major del vaixell i tapant les orelles dels mariners amb cera.
Això explica per què a mi no m'afectava la sirena. El seu objectiu són els homes, però per què has parat fins ara per tornar? L'Sven i l'Olaf. Quan van xocar amb l'iceberg, la van alliberar. Sí, ara només ens falta saber com hi va quedar atrapada. Rolf, Rolf! Java, ets un geni! En Rolf és l'avi guillat del poble. Aquesta foto li van fer fa uns 50 anys. I la ploma que vam trobar té 50 anys. Hem de trobar en Rolf de seguida. L'únic problema és com ens sortirem d'aquest bloc de gel. No t'amoïnis, tenim molt de temps, dona. Com que la sirena és en part un ocell de presa, segurament només caça de nit. Som a Noruega. Aquí els dies són curts. Ja ho sabia, ho he dit per si picaves. Sí, esclar. Ja sé com sortirem d'aquí. Prepareu-vos per fer una mica de surf àrtic. Sí! Atraparem la sirena abans no sigui massa tard. Mireu el poble! Quin desastre! Com trobarem l'avi Rolf entre tota aquesta runa? per aquí. Ai. Molt bé, Java. Ex, per què deu viure en un soterrani tan humit? Per ser tan lluny com sigui possible d'aquell monstre! No em trobarà mai! Mai! Però si no ho troba, és capaç de... Sí, la gent corre un perill gravíssim. Ens ha d'explicar què va passar. Ara fa 50 anys. Em vaig enamorar de la sirena. Però era molt jove i aviat me'n vaig cansar. Quan la vaig deixar, ella va jurar que em mataria. Per això la vaig congelar dins d'un bloc de gel en la meva barca de pesca i la vaig abandonar en un iceberg. Però ara ha tornat. O sigui que el monstre no és la sirena. És vostè! Sí, però és a ella qui hem d'atrapar. Si no, tots els pescadors noruecs es convertiran en pinso pels peixos i en Rolf ens hi ajudarà. Com? Us en recordeu d'Ulisses? Bona idea. Molt femení. Sona més bé que el cant de la sirena. Ex! Quin fàstic! A què treu cap, això? No deus pas voler que et torni a hipnotitzar, oi? Som-hi, Rolf! Ara! Desligueu-me! Això no funcionarà! Vinga, que és per avui, Rolf! Sóc l'home que el pal major llaura les ones del mar. I en aquesta simple qüestió potser tu em pots il·luminar. És inútil! Vostè provi-ho! Mariners comuns ens diuen... Digue'm quin és el motiu! Els meus trucs per cridar l'atenció de les dones són infal·libles. Paga per la teva traïció. La sirena s'escapa! No li penso permetre. Java, tu ocupa't d'en Rolf. De l'ocellot me n'encarrego jo. L'atraparem la xarxa. L'has pescat? Ara només cal baixar-la.
Feina excel·lent, tropa. Serà la primera oportunitat que tindrem d'estudiar els hàbits d'una sirena de prop. Em sap greu haver sigut tan insensible. Perdona'm. Escolta, reina, jo et podria ajudar a oblidar aquest paio. Molt amable, Martin, però ja tenim prous espècimens mascles pel nostre programa. Aviat li trobarem una parella.